Hola, colla! Avui estrenem la Colla App, una nova secció on descobrireu un muntó d'aplicacions superxules, divertides, per a jugar, entretindre-vos i fins i tot aprendre. I comencem per una de les meves preferides, Skyview, una app per a saber més coses de les estrelles i tot el que hi ha a l'espai. Mola, eh? El primer que heu de fer, evidentment, és anar a la botiga d'aplicacions i descarregar Skyview. Així, al mig del camp, pot ser tardar una miqueta més. Jo us recomano que la descarregueu a casa. Ja la tenim! Obrim l'aplicació i ara el que heu de fer és donar-li accés a la càmera i també a la localització. I ara que comence l'aventura per l'espai! Ara el més important, colla, és que el cel estiga fosc, perquè així podreu veure millor les estrelles, els planetes i les constel·lacions. Si gire cap allà tenim la Lluna. I una miqueta més a l'esquerra tenim a Júpiter. Uau! Només enfocant el mòbil cap al cel podeu trobar estrelles, galàxies, constel·lacions i fins i tot planetes. Ai, mireu, mireu! Ahí està Saturn. Ai, colla! Si li doneu a les tres barretes d'ací dalt, podeu canviar els paràmetres, com per exemple el tamany dels planetes. També el de les estrelles. Apagar la càmera per a que es veja amb més claredat. I el que més m'agrada a mi, posar música relaxant per a gaudir d'una nit màgica a la llum de la lluna. Quan localitzeu algun element al cel, podeu fer-li clic per a saber la seva història, d'on ve, la seva forma i moltes curiositats. Per exemple, ací dalt tenim l'Ossa Menor. I ens diu que sempre la podrem trobar al nord, així que mai podrem perdre-la. Una de les opcions que més m'agrada d'esta app és l'opció de Màquina del Temps, on podreu saber com estava el cel en dates del passat i del futur. Mola, eh? Si aneu d'acampada a la muntanya o viatgeu en un avió de nit, podeu gastar esta aplicació sense dades mòbils, perquè no necessita wifi. Skyview és una passada per als amants de les estrelles com jo. I tranquils, que no cal ser astrònom per a trobar-les. Jo em quedo així buscant-ne més. Ens veiem a l'espai, colla! Uau! Que xula, eh? I vosaltres, coneixeu alguna app tan guai com esta i voleu compartir-la amb la resta de la colla? Doncs envieu-nos un missatge al WhatsApp o al correu electrònic de la colla i ens posarem en contacte amb vosaltres perquè ens ho conteu en el programa. I fareu de presentadors per un dia com Laia i com jo. Oh, yeah!